si no. Començo jo, al fons. Bé, doncs, molt bona tarda a tothom i moltes gràcies per venir a aquesta última sessió al voltant de l'exposició de fosses que hem fet de diverses reflexions o presentacions de qüestions relacionades amb la memòria i amb les fosses comunes. La primera va ser amb el Paco Ferrandiz i el Paco Echevarría, que ens van explicar una mica la situació al llarg dels anys que s'ha donat respecte a les exhumacions que s'han fet i recuperació de restes i de memòria també des de l'any 2000, sobretot, a nivell estatal. La segona va ser la setmana passada, on en David Ginar i l'Almudena García Rubio ens van presentar el cas de l'Aurora Picornell, la història de l'Aurora Picornell i després la memòria de l'Aurora Picornell i com s'ha localitzat i identificat a l'Aurora Picornell. I finalment avui, parlant amb el director general, vam considerar que era molt interessant tractar i parlar i reflexionar i entre tots aviam què surt respecte a com es trasllada aquesta memòria. No? Perquè nosaltres estem, els que van venir a les jornades, els que veniu aquí de públic, estem tots molt interessats en aquests temes, però la pregunta és com es traslladen aquestes temàtiques a la societat. O si, justament, les representants que avui tenim aquí de premsa, televisió, que ara presentaré, i dramatúrgia, fan productes culturals perquè la societat els demana, no? Perquè també al final suposo que hi ha moltes coses que acaben reflectint-se al teatre, a la música, en documentals, perquè hi ha una demanda social, no? Però molt sovint, si no gairebé sempre, la cultura reflecteix les preocupacions de la societat. Bé, quan vam haver d'encarar aquesta jornada, jo tenia clars dos noms molt clar. Un és la Sílvia Marimón, amb qui he fet un llibre, que és sobre el Valle de los Caídos, que és periodista del diari Ara i que, amb qui tenim relació des de fa molts anys. No? Primer va ser molt professional i després s'ha anat tornant amb amistat i que s'ha anat especialitzant en temes d'història i de memòria. Ha treballat també pel País, per la revista Sapiens, per Time Out i ha fet diversos llibres, a part d'aquest que vam fer conjuntament. L'altre nom que també tenia molt clar era el de la Montse, amb qui també, Montse Armengou, amb qui també fa molts anys que ens coneixem, que és periodista i, com sabeu, especialitzada, està actualment presentant el Sense Ficció, especialitzada en documentals d'història i de memòria, els nens perduts del franquisme. Jo, si de fet penso en ella, a part de la relació que tenim, és per les fosses del silenci. La Montse és la primera persona que posa a la tele el tema de les fosses, des d'una televisió pública, que després es va traduir al castellà i es va emetre també en castellà. I per això pensava que era una persona que era clau que estigués aquí. A part d'aquest, doncs, havia de treure d'aquí, sobre també el Valle de los Caídos, els internats de la por. Bé, sempre hi ha hagut en tota la seva obra aquest interès per temes de memòria. No? La Montse ha rebut bastants premis i a més, surt al Polònia, com sabeu, que avui en dia és posar-se una medalla a sortir al Polònia. Crec que és positiu, no? Realment, en el currículum... És ben bé, la gent et coneix per... Bueno. I finalment, l'Àngels Aymar, us he de dir que volíem una taula que fos de dones. I de fet li vaig dir a Alfons Aragoneses, no? El director general, no, posa't a presentar tu. I van dir, no, que sigui de dones. I és veritat, no? Mira, ja estic molt contenta que hagi quedat aquesta taula. I amb l'Àngels vaig estar mirant qui podia portar que hagués tractat temes de memòria i que fos dona. I vaig veure que l'Àngels havia escrit Trueta, de la qual jo no la vaig anar a veure, la vam fer al Teatre Nacional de Catalunya, però sí que vaig trobar fragments penjats a la xarxa de l'obra, que em van permetre veure una mica com havia estat feta. Després vaig estar buscant més informació sobre ella, vaig trobar una entrevista a l'Avui, que li van fer l'any passat, que deia que és una autora integral, completa i fascinant, perquè a part de dramaturga doncs, també és actriu i també ha fet de direcció de teatre, té un currículum molt llarg, però sobretot doncs, la vam cridar perquè havia fet aquesta de Trueta i després també havia fet una altra obra que es diu La Indiana. I quan vaig quedar amb ella i vam venir a veure l'exposició, vam estar parlant,
Aleshores encara em va explicar més coses que havia fet de memòria i li vaig acabar dient, ets un fitxatge extraordinari perquè vinguis en aquesta taula, perquè realment ha treballat molt la memòria des de la dramatúrgia i també des d'altres actes que ha fet, que avui doncs, ja ens ho explicarà ella, que ho farà més bé que jo. La dinàmica d'avui serà una mica que cadascuna presentarà un quart d'hora, més o menys, les coses que han treballat de memòria o aviam com ho enfoquen, i després, si de cas, entre tots, jo tinc una sèrie de preguntes, però no cal, pot ser que en el debat ja sorgeixin posteriorment preguntes i també el públic doncs, que pugui intervenir i també fer qüestions. Costa després que el públic intervingui una mica i jo recomanaria que la gent ho faci, que és una oportunitat com poques n'hi ha de poder preguntar a persones, especialistes, com traslladen des del seu àmbit la memòria cap a la societat, tots els dubtes que es puguin tenir, i no la desaprofitaria, la veritat. Però bé, si voleu que comencem ja, sembla, Àngels, que comencis tu? Ah, començo jo. Sí, o no? O una altra... Comença la Montse, si no, no passa res. Com vulgueu. S'ha tocat el mig. No, potser sí que comencin sí? elles. Vinga. Perquè mira penso que... No, ja tinc inconvenient, eh? Però com que per la part de la meva feina, d'alguna manera parteix de la feina que fan elles moltes vegades. Per tant, trobo que pot ser interessant com a filtre, de debò. Molt bé. Endavant, doncs. Montse? Montse? Bueno, Montse, jo ara li anava a contestar que precisament un dels darrers documentals que vam fer relacionats amb tema de memòria històrica, que va ser Els nens de la Riuada, la investigació de possibles robatoris de nens a les Riuades del Vallès, partia d'una obra de teatre. La primera vegada que jo tinc coneixement de tot això és una obra de les traces del silenci de l'Ester Lázaro. O sigui que ara et podria tornar la pilota, però bueno, és igual. Ja començo. Bueno, si voleu, li diem a la Sílvia que comenci. Ja començo jo. Bueno, doncs, mira, jo començaré, ara de seguida xerro una mica, no ho faré tot en fragments audiovisual, que seria molt còmod, però si em posa, sisplau, el fragment aquest de El Almendro, sisplau, posarem un fragment i començaríem així. Vale, doncs endavant. No, no és aquest, eh? Estàs posant l'altre. El que es diu Almendro. I àudio tenim? Ai. Este vídeo no va. Bueno, ara no va dir, serà tu ordenador, però bueno, és igual. Bueno, és igual. El vídeo que us volia posar, el podeu buscar després en el YouTube, és d'una campanya que va fer Amnistia Internacional amb la musiqueta aquella de l'Almendro, Vuelve a casa, vuelve. Doncs esperant l'arribada d'un desaparegut. Aquest és un vídeo que quan el poso de vegades en conferències internacionals, primer els hi poso un vídeo antiguíssim dels anys 70 de l'Almendro, després li poso un de més actual perquè entenguin que és una mena com d'anunci que esperem cada any. I Amnistia Internacional va tenir l'encert de fa uns pocs anys a fer una campanya per Nadal, doncs una mica amb el guió de l'Almendro, que trucaven a la porta, ostres, qui és? I era aquell desaparegut que estaves esperant des de fa tants anys. Per què us volia posar aquest fragment? Perquè jo he estat aquí convocada una mica per explicar una mica com traslladem la memòria, no? de quina manera la traslladem. Aquí heu estat diversos especialistes, historiadors, forenses, arqueòlegs, etc., cadascú amb les seves eines, però en l'àmbit, diguem-ne, de la comunicació, com ho traslladem? Doncs aquest anunci de l'Almendro era un exemple de dir és que la memòria es pot transmetre de moltes maneres. Amb la Sílvia compartim professió, però amb ella no, i també és una excel·lent manera de mostrar-ho. És a dir, que la memòria, si se'n vol parlar, traslladar, divulgar i agitar, es pot fer i de moltes maneres. I la primera cosa seria que si no es fa és perquè no es vol
o no se'n tenen ganes, o remou coses. En el meu cas, jo he tingut una eina privilegiada, que és el documental. I dic una eina privilegiada, per què? Perquè com a professional jo he estat molt contenta d'alguns dels documentals que... Estic molt contenta de tots els documentals, però alguns dels meus documentals vinculats a la investigació històrica i a la denúncia dels crims del franquisme, com a professional, m'han donat grans satisfaccions. El fet de ser doncs, els que vam destapar que hi havia robatoris de nens a l'estat espanyol. Érem una societat... Clar, de tot això de la memòria històrica, ara, per sort, ja ho hem integrat, però a principis dels 2000, parlar de recuperació de la memòria històrica era una cosa com bastant estranya. I, a més, quan ens parlàvem de nens robats per un règim com instrument de repressió política, la imatge que ens venia al cap era Argentina. No? Ens posàvem a veure un documental de les Madres i les Abuelas de Mayo, teníem els Kleenex al costat, ploràvem i dèiem, ostres, que bèstia, això que va passar. Llavors, doncs, això ho vam destapar aquí. Com deia la Caral, vam ser dels primers que vam portar tot el tema de les fosses a un mitjà de comunicació. Vam treure el documental de les fosses després de la primera fossa, la de Priaranza del Bierzo, que l'altre dia el Paco Echevarría en feia esment. Quan vam fer un documental com el Comboi dels 927, estàvem molt acostumats a veure les grans tragèdies que va suposar l'Holocaust contra la població jueva, però potser no teníem interioritzat que el primer comboi en població civil d'Europa Occidental que anirà a parar a un camp de concentració nazi, en aquest cas Mauthausen, és aquest anomenat comboi dels 927 republicans, espanyols i catalans refugiats a França. I així tota una sèrie d'investigacions que hem anat fent. Quan vam fer el de polio perquè mentre s'estava construint el Valle de los Caídos justament disposàvem d'una vacuna que aquí durant pràcticament 8 anys no es va aplicar. Es va començar a fer la primera campanya de vacunació pública l'any 63. Jo sóc del 63, jo estic vacunada de la polio pels pèls. Jo tinc contemporanis meus afectats de polio. Per tant, com a professional, com a investigadora, el fet de poder fer aquest tipus d'investigacions a mi m'ha donat unes grans satisfaccions. El que passa que, com a ciutadana, sempre he pensat que era una vergonya que l'instrument de reparació vingués de la mà d'un documental. És a dir, nosaltres hem utilitzat l'artefacte audiovisual anomenat documental per fer un producte audiovisual que tingués audiència, que respongués, jo treballo en una televisió pública, i que per tant respongués al mandat de lo que és el servei d'una televisió pública, donar veu a persones que potser no han trobat la manera d'expressar les seves inquietuds, problemàtiques, etc. Però amb el que ens hem acabat trobant una mica involuntàriament és que el documental ha acabat sent una eina de reparació en absència de les polítiques d'estat que haurien d'haver estat implementades. No? Després suposo que en el debat tindrem temps de poder-ho parlar una mica més. No? Però... Nosaltres hem tingut sempre un... Jo no puc fer aquí el ploricó de que hem tingut dificultats. Nosaltres hem tingut sempre la complicitat de les víctimes, però no, i no només en l'àmbit de Catalunya, en l'àmbit de tot l'estat espanyol, però no perquè entenc que al cap d'un temps, quan et presentaves amb algú i et deies no, som els que vam fer els nens perduts del franquisme, no, som els que vam fer això. Sí, home, és més fàcil. Vull pensar que veuen una credibilitat, una serietat, etc, etc. Però bàsicament el que hem trobat és que teníem una gent que tenien finestretes de l'administració per fer tota mena de papers i per pagar tota mena d'impostos i no tenien cap finestreta de l'administració per anar a dir, perdoni, jo estic buscant el meu desaparegut o el meu nen robat. Per tant, entre moltes cometes, la nostra feina ha estat molt fàcil, perquè teníem tot un col·lectiu de gent que esperava que algú els donés d'alguna manera aquesta reparació. També és veritat que molta gent de vegades ens ha dit ostres, és que vosaltres, quines ganes, no? Quines ganes
fa molta gràcia una de les coses que va dir l'Echevarria, que deia, bueno, ara que veniu amb tanta cosa d'obrir fosses? Dius, no, perdoni, però si aquí fosses s'han obert tota la vida. Si un dels grans obridors de fosses va ser precisament el franquisme per reomplir el Valle de los Caídos. Vull dir, però bueno, a vegades a nosaltres ens han dit, ostres, i ara per què feu aquests temes del passat? Jo sempre m'he quedat a quadros, jo he pensat, temes del passat? A part de que em sembla que no passa res per fer temes del passat, bueno, ahir, per exemple, vam emetre el dels negrers i hi havia sectors, diguem-ne, de la... d'aquesta estimada societat nostra que estaven, doncs, diguem-ne, molt alterats perquè mostràvem aspectes que potser no tenien ganes que es veiessin, però a part de que em sembla que no passa res en fer una mirada al passat de tant en tant i és molt edificant, però és que jo més o menys reivindico que jo no he fet investigacions del passat, jo he fet investigacions del present, perquè mentre cada dia hi ha gent connectada als ordinadors buscant els seus familiars, els seus nens, a les seves mares, jo estic parlant del dia, de dia d'avui, de coses que no s'han solucionat a dia d'avui. Si voleu, per no allargar-me, i gairebé m'he ventilat 10 minuts xerrant, sí que ara posaria un fragment. Aquest, concretament, no té res a veure amb fosses, és tota una altra temàtica, que és el tema dels internats franquistes. Vaig entendre, suposo, espero haver-ho entès bé, que aquest era un espai més per parlar de memòria i com la divulguem i que no ens havíem de cenyir justament a fosses. No? També m'ha agradat posar-vos aquest fragment perquè, a part de la denúncia d'uns fets, com pot ser l'execució del teu avantpassat o com pot ser el robatori d'un nen, hi ha molt de personal, perquè el que va haver-hi en aquests internats, a part de, com sabeu, a part de molt dolor físic, psicològic, vexacions sexuals de tota mena, va haver-hi també treball esclau d'aquestes criatures i també va haver-hi robatori de nens. Vull dir que... I també és un exemple de societats com la irlandesa. Poso la irlandesa entre moltes d'altres perquè la presència de l'Església Catòlica és molt potent i han demanat perdó, ha demanat perdó l'Església, ha demanat perdó l'Estat i aquí encara estem dilucidant si una hipotètica comissió de què va passar en els internats, si la conferència episcopal entra o no entra, si la conferència episcopal contracta un bufet d'advocats que són de l'Opus, encara estem a aquest nivell. Per això deia que el documental per mi continua sent una eina de com traslladem la memòria, però bàsicament no tinc més pretensions, ara mateix és una eina de reparació, perquè tot i que s'ha avançat molt i tot i que a Catalunya s'han implementat polítiques de memòria i moltes vegades pioneres i capdavanteres respecte a la resta de l'Estat espanyol, és evident que és insuficient. Quan hi ha diverses comissions de la ONU que ens estan dient vostès senyors no han fet els deures, la ONU, estem parlant de Nacions Unides, no estem parlant ni d'associacions de familiars ni estem parlant d'organismes, diguem-ne, extremadament revolucionaris. Quan la ONU diu, potser que això de l'amnistia del 77 ens ho anem ja ventilant i fem la feina d'una vegada, doncs ens trobem amb això. Vull pensar que realment, doncs sí, els documentals serveixen com a eina de reparació. El posem, sisplau. Perdoneu, hi ha uns fragments en castellà perquè era una mostra que vaig parlar en castellà i era... El primer día no fue mal del todo, aunque yo a este señor le veía raro. A ver, es que yo notaba que me echaba mucho la mano por encima. ¿Verdad que sí? ¿Verdad que tú me estás entendiendo? ¿Verdad que tú vas a ser buena? Al segundo día yo ya vi que la cosa pues me gustaba menos. Me tocaba las manos. Ya me agarraba por aquí y me bajaba las manos, en fin, y me decía, tú estas cositas, tú no se las puedes decir a nadie, porque mira, yo te voy a explicar una cosa, si Dios se enfada contigo, tú no vas a volver a ver a tus papás, tú nunca jamás vas a ver a tus papás además se pueden morir. Pero ya al día siguiente, entré y me dijo, siéntate. Dice, mira, hoy vamos a hacer una cosa
que no se la puedes contar a nadie. Lo que vas a hacer está bien, porque esto lo quiere Dios, y como lo quiere Dios, esto lo tienes que hacer. Así que tú ahora tranquilita y vas a hacer lo que yo te diga. Y eso ya... ya lo que te he contado, se subió los hábitos, me puso la cosa en la boca, me empezó a escurrir una cosa asquerosa por la boca, porque el tío lo consiguió, desde luego. Me toqueteó lo que quiso, me hizo ponerme de espaldas, y por la espalda... por la espalda también me hizo. Cuando terminó me dijo que era asquerosa, que Dios me iba a castigar por eso, que Dios me iba a castigar por eso, y que tuviera mucho cuidado, que no hablara con mis padres. Y que, bueno, que también pensara que esto que había hecho, aunque no estaba bien, era un favor que yo le hacía a Dios. Que era un favor que yo le hacía a Dios. ¿Eh? Un favor que yo le hacía a Dios. ¿Te puedes imaginar? Un favor que yo le hacía a Dios. ¿Eh? El tío asqueroso. Tú no te puedes imaginar el asco que sentí. El asco que sentí. No se lo puede imaginar nadie. Ya te lo he dicho antes. ¿Qué no se imagina? No, no, no. Joder, yo todavía sigo pensando, ¿eh? Y es una burrada lo que te voy a decir, que a lo mejor fui culpable, que eso yo lo podría haber evitado. ¿Me explico? Pues todavía tengo ese sentimiento. Tú fíjate si estas personas son malas, que te hacen sentir basura. O sea, lo hacen tan bien que tú llegas a pensar, a lo mejor he sido yo, a lo mejor lo podría haber evitado. ¿Tú lo entiendes? Pues eso. He volgut posar aquest exemple perquè és un tema molt actual, el dels abusos en el que va ser, diguem-ne, internats, tant de l'Estat com de l'Església. Són fets que van passar, tampoc no ens hem de remuntar a molts anys 60, que estan absolutament sense reparar, que tenim un exemple molt clar. De vegades hi ha països que diem no sabem com s'ho han fet amb les fosses, o hi ha països que diem no sabem com s'ho han fet amb desmuntar un mausoleu farcit de cadàvers com és el Valle de los Caídos, però sí sabem què han fet molts altres països amb els abusos que ha comès l'Església en un moment en què l'Estat era el responsable d'aquests nens, no? I, clar, la pregunta és, i aquesta persona què guanya? O sigui, aquí hi ha tot un treball al darrere de convèncer aquesta persona per explicar-ho. Ara heu vist un fragment sec i pelat, no? Que pot arribar a semblar fins i tot una mica morbós. Tot això està en el context de tota una investigació, com deia, en el qual provàvem fins i tot treball esclau i fins i tot experiments pseudomèdics amb alguns d'aquests nens ingressats. Què guanyen? Pues l'única cosa que guanyen és el fet de reparació, és l'única cosa que guanyen. Llavors, per això jo posava una mica l'èmfasi en el documental com a eina de reparació. Doncs moltes gràcies, Montse, per aquesta primera intervenció, que ja porta molts elements per després seguir preguntant o reflexionant. Sílvia, et sembla... Sí, és una mica complicat continuar després d'aquest sí. Una mica difícil. Però enllaçant una mica amb el que deia la Montse sobre si són històries tancades o no estan tancades, que és present i no és passat, és present perquè moltes històries no estan tancades. I de fet jo volia començar, si em poses, amb una història que s'ha tancat fa dues setmanes,
perquè em sembla que és una història petita, però explica moltes coses. Sí. Res, això... Ah, ho he de fer jo, espera't, perdoneu. No, ja està. Ja l'he liat, perdoneu. Ara. Ara, ja està, ja ho veig. Ah, vale. És una història que comença al desembre del 2020, en aquesta fossa, que és a Móra d'Ebre, que es diu Santa Magdalena, que s'han recuperat un total de 777 cossos i se n'han identificat 3. Nosaltres vam publicar un reportatge explicant que s'havia excavat aquesta fossa el gener del 2021. I fa dues setmanes, gràcies, bueno, acabant de llegir a la família d'en Juan Gil, que és aquest soldat que apareix aquí, van llegir l'article i ells havien pensat sempre que el seu avi, sabien que l'avi es deia Juan Gil i va marxar al front de l'Ebre el 38, va marxar a la Guerra Civil el 38. Tenia 30 anys i tenia una filla de 4 anys i un fill d'un any. Aquestes són les netes, les tres netes, i el pare, que s'havia quedat orfe però tenia records del pare i estava unit, molt unit amb la mare, que la mare se'n va haver de sortir sola, que es deia Paulina. Va ser complicat perquè havia de treballar mil feines. Sempre havien sabut que el pare havia mort a la batalla de l'Ebre i sabien que estava enterrat en un lloc que es deia Santa Magdalena, però no sabien quina Santa Magdalena. I el pare ho havia intentat buscar, tenia aquest neguit, però mai va saber on estava enterrat el pare. Després la neta, que es diu l'Anna, llegint aquest article que s'estava excavant aquesta fossa, va dir, Santa Magdalena, potser és on està enterrat l'avi. Diu, tot em va començar a lligar, em va explicar, i tenia el presentiment que estava enterrat allà. El pare encara era viu i li van fer les proves d'ADN, les van enviar al banc d'ADN i el pare ja no va saber que havien trobat el pare perquè es va morir una setmana després d'enviar les proves genètiques, però va encaixar i sí, i el pare estava enterrat allà. I fa dues setmanes el van poder enterrar al cementiri de Terrassa. Van recuperar les restes, una sola de sabata i uns botons de l'uniforme. Clar, una de les utilitats de poder explicar aquestes històries és que hi ha famílies que encara no saben o no tenen informació d'on poden estar enterrats els seus familiars. Perquè són molts anys de silenci. És a dir, la Guerra Civil es va acabar fa més de 80 anys. És molt complicat trobar, saber on són els familiars. Aquests perquè ho han explicat, però hi ha molta gent que no s'ha parlat o no s'ha explicat mai res a les famílies. I crec que una de les feines que podem fer, tant des de la tele o des del teatre o des dels mitjans, on sigui, és explicar aquestes històries per arribar a la gent. Perquè moltes vegades nosaltres ens pensem des del nostre món, de la universitat, i tot, que tothom sap, tothom coneix aquestes històries, i en realitat hi ha molta manca d'informació. Aquí doncs, tenim aquesta història, ella va ser la que va trucar, ens ho va explicar, i finalment doncs, això, han pogut enterrar l'avi, que el pare doncs, no va poder conèixer on estava enterrat. Jo explicaré una mica d'on traiem les nostres històries, perquè d'alguna manera aquí es demostra doncs, que no se sap i que la gent agraeix moltíssim tenir informació i també que se'ls escolti. L'altra història, que també l'hem tret d'un arxiu i tampoc està tancat, i de fet això està obert. Això és jo una caixa que vaig trobar a l'Arxiu Municipal de Barcelona. Era una capsa verda i em van dir, doncs, ningú l'ha obert aquesta capsa. Jo soc periodista de premsa escrita i he de fer articles de moltes coses. I ojalà hagués tingut més temps per aprofundir més en aquest tema, que no vaig poder. Sé que l'Ajuntament de Barcelona després va dir que ho investigaria, però no sé si han fet res perquè d'això ja en fa 3 o 4 anys. En aquesta caixa hi ha tot de papers de la Comissió Revisora de Vivienda. I aleshores és impressionant perquè quan arriba l'exèrcit franquista a Barcelona, el gener del 39, en poc més d'un mes, tenen un informe amb 1.000 pisos que poden ser ocupats. I
És a dir, els serveis d'informació són molt eficients perquè just encara abans que arribin les tropes ja tenen informes de quins pisos podran estar disponibles perquè els seus propietaris o bé han marxat a l'exili o estan a la presó o han mort al front i diuen doncs aquest té ascensor, està moblat, té no sé quantes habitacions, aquí hi ha un rojo médico tal no sé quantos, aquí ja vivia no sé qui, i aquests 1.000 pisos, que nosaltres vam calcular que eren uns 1.000, van ser ocupats per gent del bàndol franquista. Què va passar després? No ho sabem. És a dir, aquests pisos van ser ocupats, els seus propietaris no van tornar mai a aquests pisos. Si vas al registre de propietat pot ser que et donin informació, pot ser que donin que no, però és un altre tema obert, que és el tema també de tot el que va canviar de mans i de propietat i que mai ha tornat als seus legítims propietaris. Després, d'on també traiem informació? De la Universitat de Barcelona. I això s'agraeix moltíssim quan la gent que està sobre el terreny i investiga els fets és la teva font directa. És a dir, jo agraeixo moltíssim si vaig a la fossa, el que dèiem de l'Ebre, o en aquest cas, de parlar amb la gent que treballa sobre el terreny. En aquest cas és una investigació de la Universitat de Barcelona, que és a Vallcebre, a les mines, que no hi ha documentació escrita, no hi ha testimonis, i per tant l'única manera que tenim de saber com vivien aquests miners és a través de l'arqueologia. I és una cosa molt poc coneguda, perquè aquesta gent durant 30, 40 anys, és a dir, fins mitjans dels 70, van viure aquí, a Vallcebre, a unes temperatures gèlides, amb cabanes autoconstruïdes, òbviament no tenien ni bany, ni tenien lavabo, ni tenien calefacció, ni tenien res. I també és una altra manera d'explicar doncs, la precarietat en què va viure moltíssima gent, ja quasi entrant en la democràcia, i que poc en sabem. No? I això és una recerca que estan fent la Laia Gallego i la Universitat de Barcelona, i que també doncs, gràcies a que ells ens ho han explicat, nosaltres ho hem pogut explicar. A vegades també s'agraeix tenir la col·laboració de les universitats perquè ells fan molta investigació, però hi ha el perill que aquesta investigació es quedi dins la universitat i no es difongui. I nosaltres com a periodistes agraïm moltíssim doncs, que hi hagi una comunicació en aquest sentit i ens expliquin històries com aquesta. Nosaltres fa uns 3 o 4 anys vam tenir una iniciativa que és que la gent ens expliqués els records o històries que tinguessin de la Guerra Civil. Jo pensava que escriuria molt poca gent, perquè dic, ara començar a explicar, recuperar diaris, recuperar records, ja veuràs com no. Amb res, en 2 setmanes vam rebre més de 100 cartes, perquè la gent té moltes ganes de parlar i d'explicar la seva història. Aquí és una foto d'una, ara és una dona, però en aquell moment de la Guerra Civil era una nena i ens explicava doncs, els records que tenia amb la seva mare que va anar a ajudar a un hospital. Hi havia històries molt més terribles d'una mare que va perdre les 2 filles en un bombardeig a l'Ebre. Una altra dona que a mi em va colpir molt que em va explicar que el seu pare i el seu sogre havien coincidit amb molts diners familiars, sempre la relació va ser molt cordial, i quan el seu pare s'estava a punt de morir li va dir «No he explicat mai, no us ho he volgut dir mai», però el teu sogre, és a dir, va ser el meu casteller. És una altra història que explica molt d'aquest silenci de tots aquests anys. I després, els testimonis que encara queden, que són molt pocs. Ells encara són vius, de fet els hem entrevistat tots dos fa poques setmanes. Un és el Joan Escuder, que té 107 anys. Del règim pirinenc, no? Sí, exacte. L'altre és el Miquel, que en té 103 anys. L'Escuder, que va estar al regiment pirinenc, té 107 anys, però cada dimecres va caminar pel Montseny. Als 103 anys està escrivint un llibre, el seu segon llibre, sobre les seves memòries. Clar, ja ens queda molt poc temps, però rescatar la veu dels últims supervivents també és important. I el que a vegades sap greu és que quan hi ha gent que explica alguna tragèdia, els pares, els avis, el que agraeixen moltíssim és que tu els escoltis.
i perquè no en puc parlar durant tants anys. I l'únic que els podem oferir és això, és escoltar i poder difondre les seves històries. Si la Caral abans comentava, hi ha públic, hi ha interès en això, el diari ara, gràcies a les noves tecnologies, és un dels avantatges, podem saber quantes visites rep un article, d'on venen les visites, quantes estones estan llegint l'article, i els temes de memòria tenen molts lectors. És a dir, els temes de memòria interessen i que la gent vol explicar la seva història també. Veig que aquí també hi ha alguna gent, com el Carles Vallejo, que estan en entitats de memòria. Jo crec que tampoc no haguéssim pogut fer la feina que estem fent sense les entitats de memòria, que han batallat durant molts anys perquè la memòria no es perdés. De fet, el primer exemple que us posava, m'està caient això, que és el de la fossa de Santa Magdalena, va ser gràcies a una entitat de memòria que conservava la llibreta d'un metge que va apuntar els noms d'alguns dels que van morir en aquell hospital. Vull dir que a vegades són com petites persones, petites coses que fan possible que aquesta història ens arribi fins avui. Però n'hi ha tantes que no ens arriben. És a dir, la dels arxius que us he dit, per no sé quines casualitats de la vida, em van ensenyar aquella caixa i la van poder obrir. Però quantes caixes no s'han obert encara? Quantes coses encara desconeixem? I el temps, no, és una mica l'enemic, perquè quan més temps passa, més s'oblida, queda més lluny, més històries es perden, més papers es perden o es fan desaparèixer. I per tant crec que en aquest sentit és molt important la feina que es pugui fer des de qualsevol lloc i des de qualsevol mitjà. Ja està, jo sóc breu. Gràcies, Sílvia. De res. Sort que aleshores arribem als historiadors i recuperem el que podem. Hombre, sort d'això. Sort dels historiadors, dels arqueòlegs. Jo recordo quan em vas trucar al cap d'uns dies d'això de l'Ajuntament, renyant-me. Què feu a la universitat? Que no investigueu aquest tema, te'n recordes? Sí, sí, jo... Com ho feu? Ningú l'investiga. Bueno, no ho sé ara. No, no, aquest tema no em sona que hagi estat investigat. No. Però és impressionant, perquè a més, és a dir, hi havia 100 persones treballant a la comissió en aquesta de viviendes. 100 persones contractades per fer fitxes dels pisos, que sembla una agència immobiliària. Mm-hmm. Sí, sí, sí. I de fet, sé que es va plantejar a l'Ajuntament, sí, ho investigarem... Sí, es va aprovar alguna disposició, alguna cosa. Es va aprovar una disposició. Però no em sona que s'hagi... Però clar, si jo pogués tenir més temps, o em dius, tens 2 mesos, investiga això, cosa de la qual no disposo, però clar, és un tema, saber què va passar amb tots aquests pisos. Molt bé. Bueno, gràcies i Àngel, sí, que et toca tancar aquesta primera ronda. Bé, jo me n'alegro molt i t'agraeixo molt que m'hagis convidat com a representant del teatre, d'alguna manera, que pugui accedir a aquest tipus de trobades, perquè és cert que des del nostre àmbit també col·laborem d'una manera o una altra a difondre la memòria. No? Jo no sé, em preguntava quan em vas trucar si jo realment era una persona representativa d'això com a autora de teatre, perquè en aquell moment s'ha de dir que s'estan fent moltíssimes obres de teatre, portem un temps que s'està fent molta feina en aquest sentit, però realment quan vaig començar a mirar totes les obres que he escrit, que són més d'una trentena, doncs jo diria que gairebé totes parlen de memòria. I vull dir que d'alguna manera m'ho vas fer descobrir tu. És a dir, que no parteix, parlar de memòria no parteix de mi com una intenció primera, no? I en canvi està com en el meu teixit. Com traslladem la memòria? En aquest cas, com trasllado jo la memòria des del teatre? Doncs, ja sigui per històries familiars, a la indiana que comentaves tu, doncs, trobo unes cartes d'un oncle del meu besavi que vivia a Cuba, era un indià, que no tenia hereus, i que doncs, li va deixar tot en aquest el meu besavi, que va construir la casa, etc. I trobo aquestes cartes escrites en català, castellà, crioll, interessantíssim com a llenguatge, i a partir d'aquí començo a escriure una història sobre
una indiana, perquè la gent parla dels indians, dels indianos, que diem allà a l'Empordà, però... I les dones, que van anar cap allà, moltes a casar-se amb homes que no coneixien de res per salvar a la família, la ruïna familiar, no? I doncs construeixo el personatge aquest d'aquesta heroïna que se'n va cap allà i que aconsegueix que el seu marit acabi amb els esclaus i els acabi contractant per fer feines. I doncs hi ha un lligam entre aquest passat i una casa al present a l'Empordà que es lliga a través de la lectura d'aquestes cartes que són doncs, una avantpassada d'aquesta indiana. Aquesta seria una font, diguéssim, la més propera, la més familiar. No? Però a vegades em ve de coses que m'han explicat altres. Conec un escriptor cubà a París amb la seva dona que m'explica com van aconseguir marxar de Cuba, totes les humiliacions que van patir, això està escrit en l'obra aquesta que es diu Solavaia, i a partir d'això jo escric una obra a la que parlo del silenci, perquè aquest home mai explica als seus fills res, però sempre, cada dia a la mateixa hora, fa una cerimònia determinada, no? Que es queda dret, en silenci, mirant a l'horitzó, perquè li ve d'una història del passat, que finalment descobrim a través de la seva dona, amb un monòleg final, i d'alguna manera, parlant amb la Caral, m'explicava l'altre dia que són les dones les transmissores de la memòria. No? Hi ha obres que tota l'obra parla de la memòria, com aquestes meves veus, que és una obra que vaig fer sobre la Maria Aurèlia Campmany. I hi ha obres que inclouen un detall, és a dir, l'obra no va d'això, però hi ha un personatge que amb una escletxa, en un moment determinat, explica un fet que probablement algú m'ha explicat o... Per exemple, hi ha una història familiar d'una tia meva que, agafada de la mà del seu pare, van entrar i el van matar mentre estava ella agafada de la mà. I és una història que m'explicava el meu pare i que m'impressionava moltíssim. No? I doncs, amb una obra que es diu Magnòlia Café, que surten diferents personatges que estan en un restaurant explicant les seves vides, aquesta dona és una dona fotògrafa que ha estat fotògrafa amb altres dones de la seva època i que en un moment donat explica aquesta anècdota. No? I després hi ha la documentació, que és el que deia abans. Doncs he llegit un article, he vist una exposició. Ara, mentre es parlava, la ment se't dispara, no? Amb tantes coses que penses que hi ha per fer i per dir, i que podem fer des d'aquest lloc que ocupem. No? Jo penso que potser, a diferència vostra, i en podem parlar després, sobretot perquè tu tens un programa que es diu Sense Ficció, i és clar, és completament oposat al que faig jo, que és ficció, però aquesta no ficció ens permet partir de fets molt reals i en el moment que tu fas una investigació sempre hi ha forats, hi ha coses que no saps, no? I per una banda, nosaltres podem prendre'ns, tenir el luxe d'omplir aquests forats des de la ficció, no? Dic, què podria haver passat? I alhora, coses que hem tret del que vosaltres heu explicat, nosaltres les convertim en personatges i les fem dialogar. Llavors, tota la feina de documentació, d'arxiu, que podem fer, ens és molt útil al moment de construir aquests diàlegs. No? Per tant, jo diria que d'alguna manera tenim més llibertat, no? I també ens permet incloure altres elements. Perquè clar, la finalitat nostra, jo parlaré tota l'estona des del punt de vista d'autora, però també com a directora.
d'escena, no? Vaig escriure una obra, per exemple, que es deia La rialla inacabada, que era una obra que em permetia, no?, jugar amb molts elements. Per exemple, aquí tenim una realitat de bilingüisme, no? Doncs era una obra que passava a Mèxic amb personatges que eren catalans i castellans mexicans. I, per tant, hi havia moments que es parlaven amb tota naturalitat les dues llengües. Una altra cosa que hi ha molt a les meves obres, a part de la memòria, són les dones, no? Que és una manera de recuperar també la figura de la dona en la història, no? I aquesta, la protagonista d'aquesta, de La rialla inacabada, era una noia que se'n va a Mèxic a retrobar-se amb la seva cosina, de la qual va ser separada quan eren molt petites, i que només l'àvia havia guardat el lligam, l'adreça, i sabia on estaven. L'àvia li passa a la mare i la mare, quan mor, li passa amb ella. I ella és la primera que fa el pas d'anar a trobar aquesta família. I en el fons, doncs, jo ho he viscut, això, també, d'alguna manera, d'anar a retrobar una família de fora, no? I ella va a Mèxic a trobar aquesta cosina germana, però també a fer difusió de l'obra de la seva mare. I quina és l'obra de la seva mare? Doncs ella, la seva mare, en la ficció, era poeta. I aquí jo agafo poesies de dones catalanes. I inclús començo a fer un recull per fer una antologia. I en aquell moment, bueno, mentre hi estava treballant, doncs que llavors la Julián estava preparant la primera antologia justament de dones poetes, cosa que em va alegrar molt, i per tant això ho vaig deixar, però va seguir aquesta presència d'aquestes poetes dins de l'obra. Hi ha una altra cosa que m'agrada fer, que és quan vaig a fora, i he tingut la sort de que he pogut fer lectures i muntar obres arreu, de convidar a gent del país a participar d'alguna manera en l'espectacle, la lectura i el que sigui. En aquesta obra, per exemple, quan la vam fer a Guadalajara, va venir primer la vaig fer aquí i fèiem un cantant d'aquí, i vaig incloure unes cançons d'un cantautor que es diu Pancho Madrigal, que parlen sobretot de l'exili, són unes cançons precioses, i quan vaig a Guadalajara vaig tenir el gran honor que ell mateix fos qui les interpretés durant la lectura. Vull dir que amb una mateixa obra vaig poder jugar amb molts ingredients alhora, no? Sí, vale, gràcies, que li dic que m'avisi, perquè si no jo em dispararé. Llavors, per mi hi ha coses molt fonamentals al moment que escric, no? Una és la relació intergeneracional. En aquesta obra que et deia Sola Baia, parla sobretot dels efectes d'aquest silenci del pare cubà amb les generacions posteriors dels seus fills, no? Després, buscar la manera de com connectar-ho amb el moment present i tocar temàtiques que siguin molt universals. Això el teatre ens ho permet, perquè juguem amb les emocions, no? Però també és molt important, des del teatre, difondre el valor de la paraula, la manera que parlem col·loquialment i la quantitat d'informació que tenen les paraules quan les utilitzem, que ens venen, no?, de com les hem sentit a casa, de com les... i que porten una càrrega, de vegades, molt perillosa. L'última obra que he escrit ara, que es diu Va de Bolero, encara no l'hem estrenat, però és un exemple molt clar, perquè els boleros, que són unes cançons que semblaven innocents, no?, doncs moltes, en aquesta obra bàsicament recuperem compositores de boleros que tots pensem que els han compost homes perquè són ells qui les han fet famoses, però en canvi són cançons que van escriure dones, o millor com el Bésame Mucho, inspirant-se de veure quan marxaven cap a la guerra
els petons que es feien, com si fos aquesta la última vez. Si no era res romàntic, sinó que era, tenia un punt de tràgic, no? I després de la quantitat, de boleros que van ser censurats per l'Església, perquè és clar, es parlava molt de Dios en les cançons. I també hi ha una anècdota molt curiosa de la censura espanyola, precisament amb una cançó que es deia, que potser us sona, Cachito, Cachito, que la va escriure una dona i que la va escriure quan va tenir el seu primer fill. Però aquí la van censurar perquè es pensaven que Cachito es referia al membre viril masculí. O sigui que també molt, molt il·luminats. Bé, i ja acabo. Hi ha una altra cosa en el teatre que ens ajuda a complementar aquest missatge que volem transmetre, no? Que és a través de la construcció del personatge. D'aquelles coses que probablement tots hem viscut, de la mare, de l'àvia, de la besàvia, del pànic a la nevera buida, les portes tancades amb clau, d'això no se'n parla, totes aquests detalls que quan els poses en un personatge t'ajuden a construir un perfil. No? I per últim diria que hi ha aquest element com a directora visual, perquè el teatre, una altra de les maneres que tenim d'arribar és amb la posada en escena. No? Quan vam fer Trueta, que era la història de la Guerra Civil explicada a través d'un metge, que era una cosa que jo crec que no s'havia fet, vaig voler fer un espai enorme, que vaig agafar un escenari que feia de 20 metres, no? Perquè hi havia aquest tràfec dels llits que portaven amunt i avall, i totes les escenes, l'escenari estava construït sobre una destrucció de pedres, no? Que veies com doncs, els dintres de la terra i del mal que havia fet la guerra. Per tant, d'alguna manera, aquestes són les fonts així a pinzellades que jo puc aportar des de la meva modèstia. No, no. Moltes gràcies, Àngel. Gràcies a vosaltres. I bé, jo crec que les tres intervencions es complementen molt, no? Una cosa des del documental i les possibilitats de la televisió, una altra cosa és la premsa, com arriba potser a un altre públic, i després el teatre, com deies, es nodreix també de totes aquestes investigacions, com inspira, no? Inclús a que després vosaltres feu les vostres obres i aquestes eines que la ficció permet introduir, cosa que el que és el periodisme, o m'hi veig reflectida amb la història, doncs no permet, no? Llavors tens altres capacitats de traslladar memòria amb altres elements, no? Bé, jo crec que han sortit molts temes. T'ho has anat apuntant molt, Montse? Vols tractar algun tema en concret abans que jo digui res? Perquè... No, bueno, coses que han dit les companyes que m'han... que he pensat que sí, que tenien tota la raó, no? Quan la Sílvia comentava, vam fer la crida a, si voleu explicar coses i sobre la guerra, i pensava, això potser no... Doncs, bueno, moltes vegades a nosaltres ens ha passat una mica el mateix. Jo recordo amb molta angoixa, després de l'emissió de les Fosses del Silenci, en aquell moment no havia cap mena, diem-ne, ni Direcció General de Memòria Democràtica, ni Memorial Democràtic, no havia res de res, i ens vam convertir en una mena com d'inserso de la memòria. Era molt angoixant rebre cada dia trucades i trucades de gent dient, he vist el documental i a mi em va passar això, i a cada documental ens ha passat una mica el mateix, i a mi m'han robat el fill, o jo estic buscant la meva mare. Ara hi ha alguns mecanismes que fan que la gent pensi, ostres, això ja no és una qüestió de trucar als periodistes, però va ser molt angoixant. M'ho ha recordat, la Sílvia també feia esment a la col·laboració de les entitats de memòria, que realment sempre ha sigut una mica allà on hem pogut acudir perquè ens donessin un cop de mà. Les entitats de memòria han sigut una mica la veu de la consciència, gent que moltes vegades des de la clandestinitat ja havien estat treballant, llavors són les primeres que sempre ens han ajudat. I també de la companya, quan parlava que a les seves obres t'agrada veure aquesta relació intergeneracional, no?
Bueno, també una mica el que ens veiem, jo diria que en els nostres documentals hem anat passant per totes les generacions, perquè una de les coses que ens passa és que, com molt ben estudiat, especialment a Amèrica Llatina, aquest trauma no resolt va passant de generació en generació. I no només és víctima la que està sota una fossa, sinó que és víctima i continuarà sent víctima els familiars i els descendents fins que això no es resolgui. I això és una cosa que encara no hem... Sembla que aquí encara no s'ha assumit. Sí, això de fet t'ho diuen molta gent que té familiars enterrats a fosses, no? Que és que no... Que sembla que no tingui importància, o algú pot dir, ai, per què has de recuperar unes restes que fa 8 anys, 7 anys que estan enterrades? Doncs els hi provoca un benestar emocional, és a dir, és el que em deia l'Anna, que és la neta del Juan Gil, és que finalment han pogut tancar aquesta història. Malgrat que l'àvia, que s'estimava molt el seu marit, el Juan, perquè mai va deixar de portar l'aliança i a l'habitació sempre va tenir una foto d'ell, no en parlava quasi. Però el silenci no vol dir que no existeixi això. És a dir, que el trauma o el malestar es va passant i per això és important tancar el cercle, perquè també és un tema psicològic, és a dir, que no s'ha de menystenir. És a dir, no és només de reparació, de que coneguem el passat i tot, sinó que hi ha un component també de benestar emocional, que com tu deies, que es transmet de generació a generació, encara que no sigui explícitament. No vol dir que tu vegis algú plorant tot el dia, o que et digui soc un desgraciat o estic amargat, perquè l'àvia, la Paulina, deia que era una dona amb molta empenta, amb moltes ganes de sortir, volia anar sempre de vacances, molt aficionada a les noves tecnologies, és a dir, no et converteix en una persona amargada i passes la teva amargor a l'altra generació, però sí que hi ha alguna cosa que no està resolta i que d'alguna manera inconscient t'ho transmets, no? I per això és important, diguem-ne, tancar la història. Però jo és a dir, veig molt clar aquest trasllat familiar cap a la gent que ha sigut víctima d'alguna manera i cap a la gent jove també, no? Però quan no hi ha aquesta relació directa amb els fets, familiarment, creieu que la gent jove hi estem arribant? Per exemple, és una pregunta que em faig molt. És a dir, per exemple, jo no sé si la gent jove va al teatre. Si no hi vas a partir de certa edat, si no t'hi porta a l'escola o a l'institut, quan comences a tenir interès o no ho sé, ho desconec. No sé quin perfil llegeix el diari, si és la gent jove o la gent jove està amb... Això, sí, això és un problema. I després, a nivell de documentals, sí. És a dir, s'està arribant al col·lectiu de 16, 17, 18, 20 anys, no sé, fins quan és ser jove, ara som tots joves. Però, jo no ho sé, des del teatre sé que ja es fan campanyes per anar al teatre... I n'hi ha una concreta en el Nacional, o sigui, els teatres públics ho fan, això. Per tant, teatre a l'escola, segur. Home, i això ja després, si seguiran o no seguiran, ja no t'ho puc dir. Però es veu gent jove al teatre. Uh-huh. I no només a les comèdies i als musicals. Però no tinc capacitat per dir fins a quin punt o... Bueno, hi ha gent jove avui aquí, això sí, també és sí. Bo, eh? No, en el cas de la premsa escrita, hi ha un tema que no, que és cert, és a dir, ha canviat molt el consum cultural. Per tant, jo soc de 73, jo llegeixo diaris i puc veure la tele i llegeixo llibres. La gent jove li interessen les històries, perquè les històries ens interessa, perquè som humans. Ara bé, la manera com la consumeixen crec que està canviant i encara no sabem ben bé com arribar a aquest públic jove. És a dir, perquè no sé fins a quin punt dubto que llegeixin diaris, la veritat, la gent més jove. Aleshores, és un tema que jo no tinc resolt. És a dir, no sé com... Perquè ells, clar, consumeixen TikTok, o consumeixen... que no vol dir que no consumeixin cultura, però jo crec que la consumeixen de manera diferent. Com arribar-hi és un tema que tots els diaris estan estudiant. I ningú té la fórmula màgica, és a dir, perquè clar, ens preocupa, perquè òbviament volem arribar a les noves generacions. El que passa que... Hi ha una escola al dia. Un noi jove que vol intervenir. No m'havia vist per fer que no ho fa. Bueno, soc jove
I no, volia dir que també, per exemple, jo visc a França i sóc mig francès i català, doncs m'interessa molt la història i tot el que heu anat parlant i tot, i maneres de potser per la gent més jove, ja jo fa poc vaig veure una pel·li que es diu Madres Paral·lel, que va fer l'Almodóvar, i parla d'això també, de la història, de la memòria i tot això, i potser és una manera, bueno, no sé el que val, però és una manera de parlar d'aquest tema a gent que, per exemple, per mi, que no coneixia molt bé el que va passar i tot, doncs és un... Potser al teatre hi ha menys gent jove, però potser sí que n'hi ha. Però al cine crec que potser hi ha una mica més. És una manera on es pot veure més parlar d'això per parlar amb més gent. Bueno, ja està. Clar. Sí. Bueno, en aquest sentit jo crec que el documental té força, a veure, no, amb la tele. Sí, però també, a veure, tenen raó. O sigui, el documental probablement dius, bueno, com és audiovisual, potser és una fórmula més atractiva que... perquè no llegeixen premsa escrita, perquè no llegeixen llibres, però també és cert, vull dir, el gènere documental o l'adequem o ens quedem amb uns targets d'edat molt madurs. O sigui, a nosaltres ens passa igual, quan toquem temes vinculats a la repressió franquista, guerra, dictadura, etc. Normalment tenim bones audiències, però també és veritat perquè tenim un target de públic madur que li interessen aquestes històries. Llavors, segurament també ens haurem d'adaptar. Cada vegada estem utilitzant més l'animació. Penso que l'animació és un gran artefacte, és una gran eina per utilitzar. El que passa que jo penso que tot són vasos comunicants. Ei, està molt bé que trenquem la llança en fer nosaltres, tu obres de teatre i tu articles i jo documentals, però clar, això són vasos comunicants, o també generem l'interès per aquests temes i aquests temes, aquest interès comença ja a les escoles, i no sé ara mateix com està el tema i no voldria posar la pota, però diguem-ne, no em fa l'efecte o no m'ensumo que hi hagi una gran presència curricular, diguem-ne, de la temàtica, perdó, de la temàtica en els currículums escolars i tal, però bueno. Jo em volia referir a coses que heu dit vosaltres també, sobre les ganes de parlar, va lligat entre les ganes de parlar i que parles en present i coses que no estan resoltes i reconegudes, no? Jo vaig muntar una obra que es deia 100 dones, 100 fams, que reunia 100 dones de la ciutat. Ho vaig fer aquí, a Holanda i a Corea. I una de les preguntes que els hi feia... L'espectacle muntava a cada lloc segons les experiències de les dones que hi participaven, i que aquí avui n'hi ha algunes quantes, sempre me'n trobo per tot arreu, per sort, de les que van participar aquí al GREC quan es va fer a Barcelona. Però hi parlàvem de coses de la ciutat, què representa per tu la ciutat, quin és el teu record, entre present i passat, sempre. I una de les preguntes que els hi fèiem abans de participar és si volien parlar, i totes volien parlar. Totes, potser una de 100, no? I aquesta necessitat d'explicar, i sobretot el que ens sorprenia molt és que la felicitat que durant els 15 dies que treballàvem en conjunt tenien, que eren 5 hores diàries durant 15 dies, que déu-n'hi-do, que n'hi havia que s'havien demanat vacances per poder-hi participar i tot això, de tenir un espai per elles, un espai i un temps on sentir-se realment elles i estar fent una cosa que creaven entre elles. I després volia dir sobre això de que no són les institucions les que resolen les coses, no? Vaig fer per l'Ajuntament, i aquí hi ha el Roberto Manrique, també representant de les víctimes d'atemptats, que el teatre és una altra eina, des del teatre, des de l'escenificació, on podem intervenir amb això. L'Ajuntament em va demanar de muntar alguna cosa, perquè era la primera vegada que feien el reconeixement oficial després de 30 anys de l'atemptat d'Hipercor. No?
i gràcies al Manrique, que em va ajudar molt, vaig poder parlar amb totes els familiars, em sembla que va ser menys un, de les víctimes mortals d'aquest atemptat, i jo tenia molt clar que era una cosa que es feia per ells. I per tant els vaig proposar amb tota llibertat que poguessin participar ells, perquè eren ells els que estaven allà. I tots van dir que sí, la cosa va ser increïble. I ho lligo també amb aquesta bota i amb els objectes que es troben en les fosses. Es va muntar una coreografia al mig de, en fi, del passatge allà de Can Dragó, i van posar un piano i tot això. I la cerimònia en si era una coreografia en la qual els familiars deixaven damunt una cadira buida. N'hi havia famílies que fins a tres cadires buides d'una mateixa família. Aquell objecte que representava aquella persona que no hi era, no? Que havien matat directament, que havien assassinat. I també és el valor dels objectes. I ara que, bueno, si hi ha alguna pregunta, aixequeu la mà, Si no... Ah, val. Va, faig una aquest efecte. Que perquè... No, perquè justament has parlat de les institucions, no? Aleshores, la relació amb les institucions, és a dir, tu estàs en una televisió pública, però entenc que no deu haver-hi problema o no n'hi hauria d'haver-hi. Tu estàs en un diari... No públic. No públic. Gràcies. Aleshores, quina relació tens amb aquests temes? Us ho posen fàcil, al final, el TNC va apostar, entenc, en un moment donat, no? El Teatre Nacional de Catalunya, com a teatre públic, va apostar en un moment donat per tota una línia. Però quina relació teniu amb les institucions? Us ho posen fàcil? És complicat? Ha variat? Estem parlant d'un procés que hem parlat des de l'any 2000, podem posar un punt a part, no? A partir de l'any 2000. Ha anat variant, ha anat millorant, s'han anat tancant més, perquè jo a vegades tinc la sensació que les institucions els hi ha costat posar-se en aquest tema, i quan s'hi han posat els hi costava tractar-lo, bueno, fins que depèn molt a vegades de les persones que hi ha al capdavant, no? Que parlen d'aquests temes. No sé, quina relació heu tingut amb les institucions? És que depèn... Les que esteu dient, sí, que no estaven responent i que s'està fent una feina constitutòria. Depèn, perquè depèn de les persones, a vegades, és molt, al final, no? Són persones. El que passa és que hi ha, des de la meva experiència personal, hi ha gent que facilita les coses, i hi ha gent, clar, hi ha aquestes figures que són els gabinets de premsa, no? O els departaments de premsa de les institucions i també d'empreses o del que sigui. Aleshores, hi ha que la seva feina és com, es pensen que és fer com un búnquer. És a dir, que han de protegir el polític de nosaltres, que som feres salvatges, i no ho som, i ens l'han de protegir. I es pensen que difondre la feina que es fa des d'un departament, que al final és un departament públic, per tant el paguem nosaltres amb els nostres impostos, és fer publicitat d'aquell polític. Ara no m'hi he trobat, però jo m'he trobat amb algun conseller o consellera que m'enviaven un comunicat de premsa que els tres primers paràgrafs era: equis, conseller o consellera, avui anirà a no sé on i farà això. I dic, un moment, o m'expliques què va fer, o jo no tinc cap interès. O t'enviaven un WhatsApp: conseller o consellera, anirà aquí tal hora, tal dia. Dic, no, i, saps? A mi no m'interessa l'agenda del teu conseller o consellera, a mi m'interessa la informació. Després, jo sempre vull parlar amb els tècnics. Jo, si algú va a una fossa, m'està molt bé que el polític parli, però jo vull parlar amb la persona que ha anat a la fossa, perquè és qui em sabrà explicar les coses. Si no, em diu, no, ja t'ho explico jo a la de premsa. La de premsa moltes vegades no té formació d'arqueologia, no té formació en temes de memòria, i aleshores dic, jo m'he de fiar d'una persona que li ha explicat una altra, és a dir, que si hi ha la tercera persona i que a més no té formació del tema, perquè no puc parlar directament amb el tècnic. I això a vegades, no sé per què, costa molt. És a dir, no et faciliten que puguis parlar amb els tècnics. No sé de què tenen por, perquè nosaltres intentem ser rigorosos i no fem mal a ningú, simplement expliquem què és el que s'ha trobat i com s'ha trobat. Però en aquest sentit sí que hi ha vegades que no t'ho posen fàcil, o demanes dades i hi ha moltes complicacions per tenir aquestes dades.
Però jo crec que això, a més, jo crec que ha anat empitjorant, és a dir, que segons com cada vegada s'ha anat bunkeritzant més. I no sé si és també és culpa nostra, que potser els hi hem posat molt fàcil, perquè sorprèn que a vegades quan demanes coses, el sorprèn que tu els demanis aquestes coses, perquè el, si, és a dir, jo, a mi em paguen per fer una feina i la meva feina, òbviament, no és reproduir comunicats de premsa. Bueno, digues, digues. No, la meva experiència és que jo, com que quan vam començar a fer tot això no havia cap institució es dedicava a això, doncs ni col·laboració ni no col·laboració. Sí que penso que després, al cap d'un temps, hi ha hagut moltes vegades més per part de les víctimes més interpel·lació a decisions i a polítiques que malauradament ens depassen l'àmbit de Catalunya, perquè ja diem-ne doncs, ha d'haver-hi un marc estatal, almenys mentre les estructures siguin les que són. No? Llavors, jo no he tingut ni facilitats ni inconvenients, és que he anat per una altra via. Sí que penso que de vegades costa per part, però això ho podríem en termes de memòria, en termes de qualsevol cosa. Vull dir, com tu deies, no? El polític té una agenda, que de vegades això no és ben bé el que volem, el que s'ha d'ensenyar en un reportatge o en un documental o en una obra de teatre. No és perquè ni ho vulguem ensenyar ni no ho vulguem ensenyar, és que són mecanismes diferents. Entenc que ja hi ha espais a les institucions públiques, al Parlament, on surt el polític i diu, miri, jo aquest any he anat a visitar no sé quantes fosses, però la visita d'un polític a una fossa a mi no em dona ni per un vídeo de TN. No hi ha història. Què queda de parlar del patiment del conseller anant a visitar la fossa? A mi el que m'interessa és el patiment de la víctima. Llavors, de vegades jo penso que el que hi ha de vegades és una mica una manca d'entendre que, de tota manera, sí que és, per exemple, vull dir, sí que, per exemple, el departament ha col·laborat en alguns programes de TV3, el Toni Tortajada va fer un documental molt interessant sobre fosses, que d'alguna manera es posava en valor la feina. Bueno, també hi ha maneres. Penso que el que ha fet l'Eloi Vila del Quanta Guerra és una manera, això que dèiem, d'acostar també amb llenguatges més, més renovadors, però sí que de vegades sembla que parlem marcians uns amb els altres. No és que hi hagi una actitud d'obstrucció deliberada, és que... No. Potser una pregunta. Els vostres programes es veuen a tot arreu i com a tals suposo que també es foren exportables. Això us demanden els vostres documentals, que per cert aprofito per felicitar-vos perquè jo sóc una fan, us demanen a la resta de l'Estat, no sé, igual que veiem programes de Buscar el Televista o d'Andalusia o el que sigui, us demanen de la resta del país els vostres documentals? Mira, et responc molt breument i disculpa perquè no l'has vist, però per dir al darrere hi havia un altre. Et responc i passem l'altra pregunta, per no... Sí que ens... A veure, a l'Estat espanyol ens ho demanen o ens ho han determinat o ens han demanat determinades comunidades autònomes, diguem-ne. Seria difícil que ara, diguem-ne, la Comunitat de Madrid i de... ens demanés segons què, i en canvi hi ha hagut comunitats en les que sempre ha hagut una relació més fluida, però aquí hem passat per tots els episodis, des d'haver-hi en sessió parlamentària al Congrés de los Diputados demanar que els nens perduts del franquisme s'emetés per tot l'Estat espanyol i dir que no, perquè estàvem en ple govern del PP i dir que no interessava, també heu de pensar que els documentals històrics tenim un gran problema que s'ha de conèixer, que és que utilitzem moltes vegades imatges històriques del fons de Nodo, de Filmoteca Nacional, que tenen un elevat cost. Estem parlant de milers d'euros per minut i sobretot si les volem utilitzar per perpetuïtat. És a dir, que jo aquest documental el pugui reposar tantes vegades com vulgui, vendre'l i a més tenir-lo a internet. Llavors aquí també crec, i els fons de l'AIA Films tampoc són baratos. Llavors jo penso que aquí també entraríem en un altre debat molt interessant, que de vegades hem parlat amb arxivers de fins a quin punt hem d'estar pagant quantitats astronòmiques per determinats arxius que són fons públics, on a més no havia cap altra imatge que la d'aquelles càmeres, perquè no és a dir, mira, com que no m'agrada la càmera de Pepito, me'n vaig al fons de Juanito. No, és que en aquell moment havia el Nodo i punto pelota. O en segons quins moments només havia l'AIA Films.
Llavors, una cosa és que hi hagi un cost per preservació de la imatge i tal, i l'altra cosa són aquestes quantitats astronòmiques. Però hi ha dos temes. Un tema és que, clarament, molts dels temes que hem estat treballant aquí, des del punt de vista de l'audiovisual i diria fins i tot de la premsa escrita i tal, a molts altres llocs de l'Estat espanyol no hi ha aquest vigor. No és que no hi hagi interès de la ciutadania, és que qui controla els mitjans no li dona aquest vigor. I és així. Hi havia una paraula allà al darrere. Hola, bona tarda. Bé, estem parlant de la memòria. El tema principal de que estiguem tots aquí avui és segurament parlar de memòria, no? I la Caral ha fet una pregunta molt directa i, com diuen tècnicament, me lo estoy haciendo encima, o sigui, us ho tinc que explicar, sigui com sigui, no? Me lo has puesto a pelo. Les administracions, no els interessa la memòria, siguem realistes, perquè, primera, perquè descobriríem molta de la merda que està navegant sempre. Punt número 1, això per descomptat. Segona, perquè molta gent encara està vivint d'aquelles èpoques. Ells, els fills, els nets i els que vindran. Però és que, a més, fixeu-vos en un tema molt, molt ràpid. No? O sigui, jo aprofito a agrair-li a l'Àngels l'excel·lent acte que va fer pels 30 anys d'Hipercor. I tinc que dir que quan em va plantejar de parlar amb les famílies i que vostè és un objecte de memòria, l'Àngels ja li he dit, per tant ho faré públic, vaig pensar, està estronada, perquè n'hi ha gent que portava 29 anys sense parlar de l'atemptat. Llavors, clar, quan vas a preguntar-los si serien capaços primer de col·laborar i després de vindre i després de posar una pilota de futbol, uns patucos, un suèter, una llibreta, el que fos, que els recordava la seva víctima mortal d'Hipercor, estem parlant, jo deia, la gent dirà que no. Tots van dir que sí. Això demostra que la memòria existeix. Sobretot per la gent que ho ha patit. Ella ho ha dit molt bé, la companya del diari Ara, la Sílvia, ho ha dit molt bé, que n'hi ha gent de la Guerra Civil que vol parlar. Clar, perquè no han parlat mai fins ara. Per això estan els mitjans, premsa escrita, teatre, espectacle, cinema, televisió, per donar veu a aquesta gent. Ja que hi ha tanta gent jove aquí, que m'encabrona molt, perquè són molt més joves que nosaltres, però s'haurà de dir ben claríssim, perquè ho és així, no? Dimecres que ve, aprofito a dir-ho, dimecres que ve a les 12 es farà un acte per a les víctimes de l'Escala Barcelona. Fa 45 anys. I encara no s'havia fet. I no sabeu la feinada que ens està donant organitzar això per a l'Escala Barcelona. Però és que clar, és que hi ha un policia infiltrat que va ser l'inductor d'aquell incendi / atentado. N'hi haurà gent que ens donarà dos dies per dos costats. Però la memòria també és això. La memòria és recordar. Aleshores, recordar a qui ha patit, recordar a qui ha mort d'infinitat de delictes brutals que s'han fet en aquest país de merda amb el que estem, però sobretot, i amb això acabo, parada a les institucions, posaré un exemple molt clar. L'any 2014 vaig anar al Ministeri d'Interior, a la Subdirecció General d'Apoyo a Víctimes del Terrorisme. Quedeu-vos amb la copla. Apoyo a Víctimes del Terrorisme. Amb un llistat de 280 persones que havien tingut atemptats a Catalunya i que teníem totes les dades excepte adreça i telèfon. Vam anar al Ministeri d'Interior, vam parlar amb la Subdirecció General d'Apoyo a Víctimes del Terrorisme. Por favor, ¿podéis buscar a esta gente y nos decís si han venido por su cuenta y si no han venido los buscaremos nosotros? La resposta va ser, quien quiera algo que venga a vernos. I estem parlant de gent que tècnicament per llei, la llei de solidaritat amb víctimes del terrorisme és l'any 1960 cap aquí. Com voleu que parli de memòria dels últims 60 anys? No podran parlar mai dels últims 100. No voldran. Per això jo, cada cop que un mitjà de comunicació ens demana ajuda, col·laboració, ara estem tot just amb la Montse fent un... No faré un spoiler, però estem fent una cosa conjuntament també amb el Juri Rovira i companyia. Ens costarà molt de fer-lo, naturalment. Ja us puc dir que hi ha hagut polítics que han dit que no a parlar del tema. No diré quins, ja us ho podeu imaginar. Els mateixos polítics que sempre estan amb les víctimes del terrorisme en la boca. Els mateixos. I després, quan els demanes que parlin del tema, diuen que no. Això és memòria, també. Per això jo entenc que la feina vostra és no vital, és imprescindible. Teniu que ser la veu i la imatge de la gent que, malauradament, no han tingut veu ni imatge fins ara, que ja tocava. Només era això. Gràcies. Jo puc dir... en favor del teatre i de les institucions en aquest moment, almenys del Teatre Nacional, per exemple, que en aquest moment, que
La Carme Portacelli ha creat un cicle que es diu 365 dones l'any i pel que acabo de col·laborar i escriure una obra recuperant la memòria de dones de tots els àmbits que havien estat silenciades i doncs, bueno, el 22 d'abril s'estrenarà una obra que he fet sobre la Ana Maria Martínez Sagi, que era una dona amb múltiples facetes, però també la directora de l'espai Born de memòria històrica, que ha creat també un cicle de teatre i està molt interessada, a més, a difondre-ho a través de les arts. I que, d'alguna manera, almenys en aquest sentit, i no crec, vaja, a mi no m'ha agradat que en el teatre hi hagi... Penso que està, per dir-ho així, que sona molt malament, una mica de moda, fer obres sobre la memòria, vull dir que és un bon moment per parlar de la memòria. Hi ha teatres com el Teatre Fènix, la Sala Fènix, que fa un cicle també sobre això, ara hi ha el de les Illes Balears, a València també s'està fent, vull dir que és un bon moment per parlar de memòria des del teatre. Sí, sí, s'estan fent obres sobre la Nativitat Llarza, sobre les fosses també de Manresa, és a dir, aquí el Nen Valentí també estan fent... Sí, sí, és un bon moment realment que s'està fent molta producció. Jo diria que sí. Això, jo crec que hi ha demanda, hi ha públic, no? Sí, sí, hi ha públic i el tema interessa, perquè és el que diuen, com és un tema que no està ben reparat institucionalment, però no només reparat econòmicament, el que diem, no s'ensenya prou a les escoles, hi ha aquesta demanda, la gent, això ha d'anar sortint per on sigui. Abans posàveu l'exemple dels joves, una de les primeres sacsejades que reben els joves, ara ja no ho serien, perquè estem parlant de fa més de 20 anys, és quan a finals de, em sembla que va ser l'any 19, la Generalitat de Catalunya dona unes noves compensacions econòmiques a les persones que han patit repressió, presó, i amplia la llei del Felipe González, les amplia, diu, no cal que el període sigui de 3 anys a la presó, només que estigués un mesos ja tens dret. També ampliava el fet d'estar a camps de concentració aquí, bueno, va ampliar-ho. La demanda va desbordar absolutament les previsions i el pressupost del govern de la Generalitat d'aquell moment. I allà va ser un moment on molts joves de les cases es van assabentar de què havia passat amb l'avi, perquè allà van saber que l'avi no havia mort i que aquella àvia que tenia una foto a la tauleta de nit i que plorava el dia de Nadal, no plorava perquè l'avi va morir a la guerra. Allà, omplint els papers per l'administració, el net va saber que l'havien afusellat o que havia mort tuberculós en un camp de concentració, etc. Jo només per contestar en el Roberto, jo el que veig és que la memòria és evident que té una part incòmoda. Tots a la nostra vida personal ens passa el mateix. Hi ha moments que no volem recordar perquè no estem satisfets del nostre comportament o perquè vam ser molt, molt durament ferits. I també és veritat que encara que de cara en fora moltes vegades les institucions i els polítics estiguin molt cofois d'ensenyar segons quins aspectes de la memòria, altres són més incòmodes. I posaré un exemple per parlar de casa nostra sense embuts i parlant de fosses. Tot i que a Catalunya, per la idiosincràsia de com va ser la guerra i la repressió, tenim molt més gran nombre de desapareguts i de gent en fosses víctimes dels combats, del front, en determinats llocs del territori, com per exemple el Pallars, és molt més fàcil continuar parlant dels morts, dels desapareguts, que van morir en combat, perquè és algo que assumim, són dos senyors o dos exèrcits que es tiren tiros i hi ha gent que mor i que a més tens la desgràcia de no poder recollir el cos i no poder-lo portar i tal. Això és bastant més fàcil, amb tot el meu respecte a les víctimes que busquen el seu soldat, perquè el dol personal és el dol personal i és absolutament respectable, des d'un punt de vista polític, diem-ne, és més indigerible que parlar de les fosses de civil del Pallars, on, per posar el Pallars, per posar un exemple, on alguns dels que van actuar i van ser, diem-ne, responsables de que hi hagi gent encara a sota terra, són persones que continuen tenint, diem-ne, uns mecanismes importants a l'economia,
a l'economia i a les estructures d'una determinada comarca. Llavors això és més complicat, i això també doncs, també s'ha de dir. No? És una mica com el franquisme, no? És com quan el franquisme durant un temps va assimilar el discurs que no, passats ja uns anys, Hitler era molt dolent. Tancava els jueus als camps de concentració i els cremava en forns. I callava el discurs de que també hi havia republicans i que a més hi havia un senyor com el senyor el Serrano Sunyer que era, diguem-ne, el responsable de que tanta gent anés a parar. Llavors, clar, vull dir, moltes vegades la institució o el polític, no? Malgrat tot jo penso que si comparem el que us deia, no? Fa 20 i pico d'anys quan jo vaig començar amb ara, ostres, hem millorat moltíssim pel que fa al recolzament i l'existència, el que deies de les ganes de parlar. O sigui, el Memorial Democràtic té un fons, té un arxiu, el BAMEDE, el Banc de la Memòria Democràtica, que en aquests moments és un dels arxius més grans d'Europa pel que fa, diguem-ne, a relat oral parlant d'un període. No? El concepte memòria democràtica surt de Catalunya. Ara que la Llei de Memòria Històrica, la segona Llei de Memòria Històrica d'Espanya, ara es diu memòria democràtica, aquí sempre es va treballar en termes de Direcció General de Memòria Democràtica, Memorial Democràtic i allò. I només un petit matís, un petit matís. Jo abans també ho feia, i jo abans també ho deia, però ja no ho dic més. Jo no dono veu a les víctimes, les víctimes tenen veu. Jo sóc altaveu. Jo abans també ho feia, això. I també ho deia, hem de donar veu a les víctimes. I em semblava que jo era tan guai i tan xula. No, jo no dono veu. Sóc altaveu. Com a molt poso la carxofa perquè parlin. Bueno, comentar que respecte al Pallars, que són les fosses de civils, que hi ha avis, dones, homes, que en principi no havien participat en res bèl·lic i que van ser denunciats per propis veïns, en aquest cas es van fer unes llistes, l'exèrcit arriba, no sap a qui ha d'anar a buscar, per tant hi ha una denúncia per part de veïns, tot això ho ha estudiat fa molts anys el Manuel Gimeno, i sort que va treure i ho va recollir als anys 80, el seu llibre, perquè si no ara doncs, potser s'hagués perdut la memòria d'aquestes fosses. Comentar que n'hi ha unes quantes, ara no recordo el número exacte, i que segurament són les primeres que s'haguessin hagut d'obrir, a Catalunya. Però eren molt incòmodes. Però entre que eren incòmodes, entre que moltes han desaparegut pel pas del temps, perquè les carreteres, cementiris que canvien, etc. Però sí, és veritat, jo sempre havia pensat que eren les primeres que s'havien d'obrir i finalment, per sort, es va obrir la de Sorpe, diria que l'any 2019, no? Sí. Diria que es va obrir la de Sorpe. Sí. I va costar molt, però s'obre la de Sorpe. Ara crec, si no ens ho podeu aclarir des de la Direcció General, que s'està treballant per obrir-ne unes altres, però el problema és que ja no hi són. I s'han dignificat espais, i s'ha fet un monument a la fossa de l'hostal d'Aidí. Més o menys totes estan senyalitzades. Ara estan, tot això ha anat passant, però per exemple, al Pallars, quan jo a principis dels 2000 vaig estar-hi treballant, és dels llocs on jo sempre, hi ha hagut vegades que del documental hem fet un llibre i és, sempre poso l'exemple que les fosses del silenci, la part del Pallars és el que és més radicalment diferent el llibre que el documental, perquè quan jo vaig anar a fer una mica el treball de camp em van explicar moltes coses, a l'hora de posar la càmera hi havia una por com jo no l'he trobada en lloc més de l'estat espanyol, però és que resulta que el responsable, ara no m'agafeu literalment l'exemple de la Llevaneus, però és que resulta que el responsable del que castigués el teu parent o la teva parenta a la fossa és el de la concessió de la màquina Llevaneus i jo m'he de guanyar la vida portant la Llevaneus, per posar un exemple. No? Llavors, bueno, jo crec que només cal llegir les veus del Pamano. Sí, totalment. No? Un llibre més que recomanar per clar, que t'explica, diguem-ne, els efectes encara dia d'avui de per què no es pot fer neteja encara en segons quins territoris. Alfons, tu volies... dues paraules a darrere, val, també. Abundant en això, i ahir vam fer unes jornades també sobre memòria i teatre, una cosa que vam coincidir és en aquesta part de l'eina de reparació, en què un jutge pot dir això per escrit, això ja no es pot jutjar, això, però a través del teatre, a través d'un article de premsa ben documentat o a través d'un documental
fem aquesta eina, reparem, fem aquesta part de reparació i fem quelcom més que té a veure amb el que diu Sara, que és assenyalem el victimari. El victimari, en el fons, allò s'ha salit de rositas, no? I a través d'això podem, d'alguna manera, fer una certa justícia, encara que sigui poètica, artística, com vulgueu dir. I també és una manera de saltar-se aquests silencis. No, la persona no t'ho explicarà, però tu com documentalista arribes allà i pots aixecar i d'alguna manera assenyalar. També, en la conversa que heu tingut, es detecta unes bestials sinergies. Que tu comencessis un documental arran d'una obra de teatre, quan normalment som els de les obres de teatre els que mengem de la fase documental, però això vol dir que hi ha sinergies, una foto, obra, jo veient el tema de això dels pisos, això és un documental, o sigui, i també és una obra de teatre, els primers ocupes, no? O sigui, té aquesta sinergia bestial i també l'aixecar i posar en valor tot aquest treball, ara hi ha gent que ara, arran de tot això, comença a valorar aquests documents que té a casa. No? De, ostres, allò de l'avi, i quan fan neteja, la fan d'una altra manera. Ja pensen en que allò té un valor que es pot portar cap a un arxiu, inclús estem arribant ja a punts que ara gent li posa valor econòmic. Jo faré una donació, però paguin perquè això val. No? Que no és el cas, però diguéssim, fins quin punt arriba la valoració de la cosa, no? I totes aquestes sinergies, i té un treball també de canviar perspectives. Arran del documental d'ahir dels Negrers, a la part que s'està fent l'obra Amèrica a la Villarroel, que acaba aquesta setmana, la visió que tenim sobre els indians és que no pot ser d'una altra manera. I avui estem en un palau que era d'un negre, no? Com podem estar de la mateixa manera? Hem iconitzat l'espai, hem donat una informació i hem aixecat hem fet una mena de justícia, o almenys estem canviant la visió de les coses. No? I tot aquest treball sinèrgic que se retroalimenta, penso que és d'un gran valor i ha quedat molt, molt fer feina en aquesta taula. No? Volia fer... I arran dels, també parlar-vos dels joves i el teatre. Els joves, però no és per el tema de memòria, en general. En general tenen un problema que és l'econòmic. No? Sí. I llavors sí que van molt al teatre a veure obres que els toqui a ells. Llavors són temàtiques que no té a veure normalment amb la memòria. Però quan d'alguna manera, ja sigui perquè el Teatre Nacional, allò que t'obliguen a anar al teatre, una paraula, no? O des de la Sana Fècnics es fa el Friday, Team Friday, no? Gratis. I veure l'experiència d'uns joves veient el silenci dels telers, que és una temàtica que els pot... I a posteriori, un teatrefòrum, que és un nou concepte també de treball a la memòria, com canvia i s'interessen per aquest tema. No? Uh-huh. I jo penso que la qüestió és fer coses, fer, sinergia, i és la manera d'interessar els joves i nous mecanismes. Per exemple, igual no van a veure, però estan sentint un podcast. Això sí, no molt llarg. Mm. És el tema. Gràcies, sí, també. Gràcies, Jordi. No, molt breu, perquè m'has trepitjat una cosa que volia dir. Ah. Bueno, lo del victimari, que hem de parlar dels victimaris. Comparteixo totalment. No, des d'associacions memorialistes com la que jo en formo part, de vegades tenim la sensació de ser donants de memòria. I evidentment que ho som, perquè hi ha persones que han viscut en la seva biografia, doncs, des de la repressió, la lluita antifranquista, les presons, etc. Però agraïm realment, des de la llibertat de la professionalitat dels periodistes o les periodistes o de les directores de teatre, etc., que hi hagi una participació amb la creació. Perquè d'alguna manera crec que enriqueix el producte, entre cometes, que s'està treballant. En aquest sentit, jo tinc una experiència com a associació també, jo crec molt, molt, que va ser molt, molt creativa, que és una proposta que li vaig fer a la Montse de fer un documental aprofitant que era el 50è aniversari del primer Seat 600. Llavors vam dir, li hem de donar la volta. I en comptes de fer el Cuéntame, veiem què hi ha darrere dels 600, que eren les lluites obreres, la repressió. I jo crec que és un enfoc
de memòria, de treballar la memòria de manera compartida i de manera militant també, perquè en definitiva si estem en aquesta tasca de memòria és per compromís antifeixista, almenys pel que fa a la nostra associació. Llavors no ens agrada molt sentir-nos dir víctimes, perquè no som víctimes, som represaliats. Jo crec que aquest matís és important que també es vegi als diferents àmbits de comunicació i de creació, perquè som víctimes d'una repressió perquè lluitàvem contra el feixisme, contra el franquisme, i ens incomoda el sentir-nos com a víctimes. I crec que és posar en valor aquelles generacions que jo crec que hem de posar més en l'actualitat, aquelles generacions que encara són vives, que són de les lluites dels 60s i 70s. Crec que des del punt de vista del teatre, de la premsa i de tots els mitjans que puguin fer tasca de memòria, encara hi ha en aquestes generacions vives, i crec que val la pena que les escoltem i fem difusió del que van significar i el que significava la lluita contra les dictadures, com una tasca també de vacunació antifeixista. Gràcies. Ara que has dit això, jo crec que està molt bé, ja que ens posem a polir el llenguatge, que mai és tard. Pensava que quan has dit no, víctimes no represaliades, he pensat, sí, mira, això també ho he de fer com el de l'altaveu i la veu. Però després he pensat, no, tu, víctimes i represaliats, perquè aquesta dona no lluitava contra cap feixisme, saps què et vull dir? O sigui, va anar a petar, o la criatura robada perquè la seva mare era una mare soltera. Per tant, t'agafo la idea, però jo penso que hem de treballar els dos conceptes, víctimes i represaliats. I això lliga, ara passo la paraula, però això lliga amb una cosa que ha dit l'Àngels que he trobat molt interessant. Vosaltres penseu molt la paraula. És una cosa que no la penso tant, segurament. Penso més el missatge, no? I el que vull traslladar, i no tant la paraula. I clar, tu penses molt la paraula perquè entenc que s'ha de pronunciar i que ha de transmetre una idea i que ha de ser molt especial. I en aquest sentit us volia preguntar si us heu autocensurat mai amb aquests temes. Heu anat més amb compte en alguna ocasió quan expliqueu les coses, quan dieu les paraules, no? Víctima, represaliat, per exemple, quan... És a dir, heu anat... Els historiadors ara hi anem més que abans. Sí, bueno, és així. És a dir, hi anem més perquè no saps què... Hi anem més perquè hi ha hagut denúncies pel mig. A més, no? És a dir, doncs no sé si vosaltres us heu... Pensant en les paraules, Bueno, m'hi ha fet pensar el que deia l'Àngels, No, jo no gaire. Jo, autocensurat en temes de memòria i això, no. El que sí és que a vegades t'expliquen coses molt íntimes o coses molt traumàtiques i després sí que has de vigilar com ho expliques, sí, perquè estàs parlant... Jo no dic d'on ho veu, jo dic escolto, intento dir, vaja, no sé si ho he dit d'una veu, però intento dir escolto. I clar, aquesta persona està confiant en mi. Em confia una cosa seva. I jo l'he d'explicar bé. I aleshores sí que intento explicar bé i utilitzar les paraules... És molt difícil a vegades, perquè tampoc vull dramatitzar ni vull... Oh, vinga aquí, sang i carnassa, saps? O fer una cosa groga... I sí que vigilo. El que deia el Carles, jo crec que sí, tu també tens raó, hi ha víctimes, però també crec que no és una passivitat, és a dir, hi ha una resistència, hi ha una resiliència, hi ha una lluita contra aquest feixisme. I crec que a vegades sí que hem tendit històricament també els llibres a posar molt el focus en les víctimes, també amb el tema dels jueus i tot, i hauríem de posar també el focus en la lluita, és a dir, perquè hi va haver una resistència, és a dir, i de part de tothom, també de dones, no? de que se'n sortien, potser no en el front, però que se'n sortien a casa i que no baixaven el cap. I això sí que hi ha una tendència general a fer víctimes pobres, pobra gent, ostres, pobra gent, també són herois, no? Vull dir, en aquest sentit, de que lluiten. Però autocensurar, de callar-me coses, jo crec que no. Ara, no ho sé, potser ara la meva memòria em traeix, però jo crec que no crec. T'ho has explicat tot el que volies, Àngels, a través de les teves obres i la teva direcció? Clar, és que és diferent, Jo crec que la meva posició és diferent. I jo, sobretot, la cura que tinc amb les paraules
és de no, de mirar de no transmetre. És que quan parlem diem tantes coses que no en som conscients, no? I que estem acostumats a dir-les així i llavors ens sembla que són, no? De gènere, de, sobretot, no? Que això em censuro molt en aquest sentit, de, més que censurar-me és que vaig molt en compte i de vegades estic aturada en seguir l'obra per com arribo a dir això, no? Que hi ha una altra cosa que volia comentar amb elles, que no sé tampoc si s'hi troben o no, però jo des del teatre el que em trobo és que tinc un límit de temps. I això és tremendo. Tenir que explicar una història, aquesta de l'assagi, que el periodista que l'ha retrobat ha escrit un volum de 1.700 pàgines, i he tingut que escriure una obra de 40 minuts. Dius, hi ha un documental, eh? Hi ha un documental de l'assagi. Sí, també. Sí, ja l'he vist, també. Però bé, jo l'he agafat des... Sí, sí. L'avantatge que tenim al teatre és això, que la baixes aquí, clar, i la fas humana, no? I llavors la fas propera. I una altra cosa que penso que és molt diferent de vosaltres en el meu mitjà és que jo tinc el públic en aquí i puc copsar la reacció en el mateix moment que està passant. Clar. I de vegades, i això és un fet que vaig experimentar i que vaig trobar preciós, de vegades, jo vaig anar, per exemple, una de les vegades que vaig anar a Mèxic a llegir una obra que jo havia fet i actuava, que es diu Esquerdes, que jo havia interpretat durant no sé quant temps, o sigui, havia fet moltes funcions, a més d'haver-la escrit, per tant, me la coneixia molt bé, i ja sabia el públic quan reaccionava aquí i allà i tot això. I aquesta obra la vaig anar a llegir a Guadalajara. I tenia un públic eminentment d'exiliats, fills d'exiliats. Molt bé. I mentre la llegia, ja vaig començar a notar coses estranyíssimes, com per exemple que jo m'emocionava segons el que estava dient i que fins i tot em queia una llagrimeta. En una obra que ja et dic, en moments que no havia passat mai. Però clar, m'estava arribant una energia tremenda, no? Quan va acabar, era una sala així, quan va acabar, com que no tenia on amagar-me, vaig anar al fons de la sala. I la gent era... Jo estava just a la porta, tenien que sortir per allà. I van començar un amb un a passar per allà i, encara se'm posa la pell de gallina, a tocar-me. O sigui, jo era la terra. No, jo era el símbol. A part de lo que l'obra, que no tenia aquesta intenció, però descrivia paisatges, olors, menjars, coses que jo no era conscient fins que les vaig llegir davant de gent que feia molt temps que no estaven a la seva terra, no? I que a vegades et dona aquesta sorpresa també de depèn de qui és el públic que la rep. Ah, són mitjans són relacions diferents. Nosaltres no... La rebuda als nostres articles o documentals ens arriba d'altres maneres, de vegades també ens arriba de la manera de gent afectada, de vegades t'ha costat molt trobar un perfil i quan ja ho has publicat, llavors és quan et ve més gent. Però, per exemple, que en el nostre cas, l'estar en el tu a tu amb la víctima, pues, també has de tenir totes unes estratègies de contenció. Has de mostrar empatia, però també contenció. Perquè si jo, davant de la víctima o el supervivent que m'està explicant alguna cosa tremabunda, jo puc tenir inclús una actitud corporal d'assentiment, però si jo em començo a fer, diguem, la cara d'horroritzar-me quan aquesta senyora estava explicant tot el que li va fer al capellà, el que passarà és que aquella persona m'acabarà protegint a mi i no m'explicarà ni la missa a la meitat perquè veu que m'està afectant d'una manera tan tremenda que no m'ho explicarà. És una mica, de vegades, són estratègies com, per exemple, tu has d'anar molt ben preparada amb una entrevista, però també has de fer-te una mica el paper de la tonta, no? Perquè si, per exemple, jo si vaig entrevistar una víctima de l'Holocaust, jo ja, evidentment, ja entenc que quan em diu, i ja va ser quan ens van pujar al tren. És evident que no li puc dir,
Ah, sí, hi havia trens? I què feien aquells trens? És evident que he de saber-ho. Però no he de donar res per sabut, no? I he d'ajudar a que faci el seu relat. Jo recordo que una de les vegades que molt emotives amb un republicà espanyol supervivent de Mauthausen, que estava en el comboi dels 927, el Jesús Tello, m'estava explicant doncs, totes les barbaritats, injeccions de benzina al cor, etcètera, etcètera, tal i qual, i deliberadament li vaig fer una pregunta que, entre cometes, el va emprenyar molt, però que va desplegar tots uns sentiments, no? I jo li deia, ostres, és que veig que hi havia moltes penúries físiques, moltes tortures, molts càstigs corporals, però, no sé, molt sovint parleu de la humiliació, com una mica fent veure, no ho acabo d'entendre, i allò va desplegar tot el registre de la humiliació, no? El que era per ells sentir-se humiliats, no? Llavors, has d'acompanyar-los i cuidar-los a la vegada, i bueno, és com un equilibri difícil, i en aquest aspecte nosaltres dues potser sí que tenim una relació, clar, diferent a la teva, i tenim eines diferents. Una última pregunta, a fons. Gràcies, Queralt, i gràcies a les ponents. Podria semblar que discrepo amablement i respectuosament amb el senyor Roberto Manrique, però jo crec que, del fons, no estem discrepant. El Roberto Manrique deia que a les institucions no els interessa o no els importa la memòria. Oh, i tant que els interessa. A totes. Una altra cosa és que hi hagi determinades institucions que alimenten una memòria que no és incòmoda, sinó que és més aviat fa apologia del poder establert. Podem discutir si és una política de memòria doncs, que prioritza fosses de la guerra civil i no fosses de la repressió. Si se centra en unes determinades èpoques o en altres, però jo crec que totes, absolutament totes les institucions estan interessades en la memòria. Hem parlat de Madrid, de la Comunitat de Madrid, i jo, que m'interessa el tema de la memòria, però a més soc mig madrileny i conec una mica més el tema, jo puc dir, i tant que li interessa al govern de Madrid la memòria. A Madrid hi ha monuments i memorials de les víctimes de la Covid. No n'hi ha a Catalunya ni a cap altra comunitat autònoma. Un podria dir-me, clar, és que són uns memorials que presenten a la Covid com una cosa inevitable que va arribar i va començar a matar a ancians i d'aquesta manera aquesta política de memòria el que fa és amagar les responsabilitats a la Comunitat de Madrid. Jo hi estaria d'acord, però això no vol dir que no hi hagi una política de memòria. O una política de memòria a la Comunitat de Madrid que se centra molt en una determinada visió de l'Holocaust, que és una visió de l'Holocaust que és còmoda perquè no parla de les responsabilitats de Franco. Podem estar en contra d'aquesta política de memòria de la Comunitat de Madrid, però això no vol dir que no hi hagi política de memòria a la Comunitat de Madrid, i tant que hi ha política de memòria a la Comunitat de Madrid. El que passa que potser hem de parlar de quina política de memòria i de quina memòria és la que pot interessar a unes institucions o a... Per... Com... Sí, clar. Clar, no, però si jo crec que estem d'acord, però bueno, memòria selectiva, però és memòria. Sí, estem d'acord, i òbviament no estic defensant el govern de la Comunitat de... No, home, no. Sí, deixeu-me, sisplau, acabar. No, vull dir, jo crec que estem en el fons estem d'acord. Clar, a mi no m'agrada la política de la Comunitat de Madrid, com no m'agraden determinades polítiques de memòria, però ens agradi o no, totes les institucions despleguen polítiques de memòria. De manera, i fins i tot, la Itàlia de Meloni està cultivant la memòria, una memòria nacionalista, una memòria que desenganxa de la memòria partisana, però també el nacionalisme d'extrema dreta té memòria. O sigui que, ojo amb això. Memòria manipulada és memòria fake, eh? Si és... No. És que jo... Sí, però és que és per això que jo parlo de memòria democràtica, que és on volia anar. Ai, no, és que clar, ara sembla ser que hi ha memòries i memòries. Ara
Jo... Però si jo estic en contra. Però si... Continuant amb el que deia, clar, jo per això defenso la memòria democràtica i una memòria democràtica que estigui centrada en els del dret internacional i que estigui basada també en els drets humans. I referent a una cosa que ha dit el Roberto Manrique ara, volia parlar també de la dimensió de la memòria, perquè clar, s'ha parlat del tema de la reparació, que és important, però també ha sortit el tema del documental, la premsa o el teatre com a eines d'educació. Clar, fa uns 20 anys o 17 anys, molt poca gent en l'àmbit de la memòria parlava d'educació. Si mireu les lleis autonòmiques de memòria, la llei del memorial parla una vegada, em sembla. Les lleis de memòria autonòmiques esmenten de passada l'educació i ara, en canvi, l'educació està al centre de les lleis de memòria. Apareix repetidament i com a eina central a la llei de l'Estat i al projecte de llei de memòria democràtica de Catalunya que estem acabant també apareix com a eina central. Clar, jo no puc retreure els que van fer la llei del memorial que no parlessin d'educació, perquè fa 17 anys i la memòria és una cosa viva i és una cosa que va evolucionant i ara estem en el moment de l'educació. Igual que amb el tema del període temporal, jo crec que ara, i la llei de memòria democràtica de Catalunya ho inclourà, hi haurà referències també a lluites per la llibertat i episodis de barbàrie, no només del període del 1931 al 1980, sinó que ampliarem. Jo li haig de retreure als legisladors del 2007 que no ho inclogués? No, és que la memòria... canvia, la memòria és una cosa viva, la memòria és una cosa que evoluciona i, en fi, nosaltres, doncs, les administracions, òbviament, no sempre són pioneres, però ens adaptem i en aquests canvis. I, en fi, i ja està. Molt bé, moltes gràcies. I hem de marxar pitant perquè són les 8. Que ens treuen. Gràcies. Moltes gràcies. Gràcies. Moltes gràcies a tothom per venir, a la direcció general, als tècnics que han vingut i moltes gràcies a vosaltres per venir. Bona nit.